No et moguis. Goryomaru. Però què fa? La Kagura! Els cristalls del dimoni encara brillen, o sigui que aquí no hi és el nadó. Oh, s'han apagat. Miroku, Sango! No em penso morir jo. Qui ha atacat la Kagura? Ha sigut en Goryomaru. Estàs bé, Kagome? Sí. Està bé, senyor Goryomaru? Ha recuperat les forces, oi? Sí, i sort que a vosaltres no us ha passat res. En Goryomaru m'ha defensat de l'atac de la Kagura. Però aquella mirada que m'ha fet i aquesta sensació tan desagradable ja ho havia experimentat abans. Inuyasha.